La difícil situació econòmica per la que passen les empreses del país es veu reflectida també en l'empresariat del Baix Empordà. Des de la Cambra de Comerç de Palamós, a més, han hagut de buscar noves fonts de finançament per mantenir els serveis que es donen a les empreses que representen. Tot i les dificultats econòmiques, les cambres es veuen en capacitat per tirar endavant i des de Palamós descarten la fusió de les cambres de Palamós, Sant Feliu i Girona a curt termini, ja que, segons Rivera, un dels objectius d'aquest organisme és tenir proximitat. És a dir, si ve aquí una empresa i necessita alguna informació o necessita un contacte amb qualsevol país del món, des d'aquí a Palamós li podem oferir això. El nostre objectiu és aquest, és poder continuar sent molt capilars al territori, molt pròxims, i a la vegada doncs, poder donar els mateixos serveis, tant des de Girona com de Sant Feliu com de Palamós. No? Aquest 2011 la Cambra ha insistit perquè Palamós esdevingui porta d'entrada Schengen, igual que ara ho és l'aeroport del Gaire a Lleida. Després del canvi de govern a Madrid, però, les negociacions fetes fins ara queden en l'oblit i des de la Cambra posen el comptador a zero, a l'espera de poder arribar a una resolució favorable en els propers mesos. Entenem que, per lògica, el port de Palamós, que té un historial de trànsit internacional i de creuers i que registra molt de passatge al llarg de l'any, doncs el tema en principi hauria de solucionar-se lògicament d'una manera ràpida. Des de la Cambra expliquen que és molt important aconseguir que Palamós sigui port Schengen, pel trànsit internacional que això suposaria i per les facilitats en l'embarcament i desembarcament tant de passatgers com de tripulació.